un dia que vam votar i vam guanyar l'esperit de l'1 d'octubre. Viu com mai, com mai, com mai! Des de Manresa, al cor de la comarca del Bages, al vell mig d'aquest pla fantàstic, aquesta Catalunya interior, us adreço aquest missatge. Soc el Jordi Pessarrodona, em presento a primàries de Junts amb molta il·lusió i amb moltes ganes per implementar el full de ruta de l'1 d'octubre. Però no sols amb aquest esperit de confrontació intel·ligent i en confrontació no violenta amb l'estat espanyol per implementar aquell resultat que vam fer l'1 d'octubre de votar i guanyar, sinó també treballar en aquests moments que estem patint moltíssim. Jo vinc del món de la cultura que està patint aquesta pandèmia d'una manera ferotge, que se n'està sortint com pot i que continuem sempre intentant treballar i portar un somriure i portar cultura a totes les cases. També des del món dels autònoms, perquè jo soc treballador de la cultura però autònom i sé el que estan patint aquestes microempreses que no tenim cap tipus d'ajuda ni cap tipus de sortida. Hem de posar-hi remei amb aquestes coses. També d'aquest pensament d'esquerres, que vinc d'aquesta esquerra transversal de tota la vida, que sempre ha estat al costat de les persones més necessitades, les persones sense llar, les persones amb necessitats bàsiques que no tenen cobertes. Les hem de cobrir i hem de ser. La Laura Borràs està per aquesta tasca i jo vull ser al seu costat, amb aquest moviment tan transversal que està apostant Junts, aquest nou moviment. Per tant, feu-nos confiança i us demano el vot a primàries de Junts. Moltes gràcies per escoltar-me.